Bona nit. L'obra nova d'usos industrials i productius va créixer un 58% l'any passat. És la dada positiva de l'informe d'indicadors estadístics de les llicències d'obres sol·licitades i resoltes al 2012. Les dades confirmen la tendència de reducció acusada que es ve enregistrant al llarg dels darrers anys des del 2007, coincidint amb l'inici de la crisi econòmica. De seguida els ho expliquem. Abans, fem un repàs al sumari. Comencen els preparatius de l'onzena edició de la Fira Modernista, que celebrarà l'11 i 12 de maig. S'ha constituït una nova comissió, formada per l'Ajuntament, els agents comercials i les entitats implicades en la festa. Aquest diumenge el Terrassa rep el Sant Boià a casa. Els de Miqui Carrillo buscaran la segona victòria consecutiva a l'Olímpic davant d'un equip que té opcions d'entrar al play-off d'ascens. Tot a punt per celebrar el Carnestoltes amb la Gran Rua de dissabte. Hi participaran 33 comparses que sortiran a 5:45 de la tarda de l'Estació del Nord. La rua infantil serà diumenge al matí. Des del 2007, les llicències d'obres a la ciutat han caigut en picat. L'any passat, però, es va incrementar considerablement el nombre de permisos per l'ampliació d'instal·lacions industrials existents relacionades amb la indústria farmacèutica i la indústria química. L'any 2012 es van finalitzar 965 pisos, el 2011 1.108. Entre els dos darrers exercicis representen el 75,20% del total d'habitatges acabats des del 2007. Els tècnics diuen que en aquest període el padró ha crescut en 12.193 habitants o el que és el mateix, 3.060 noves unitats familiars. En aquest mateix període s'han finalitzat 2.757 habitatges. Afirmen que hi ha una correspondència gairebé total entre les noves famílies i els nous pisos. L'oferta d'habitatges i la demanda podria desfasar-se, però, en 2 anys i mig o 3, si no es construeixen de nous, i assenyalen que el parc de pisos buits a Terrassa és d'uns 2.700. Durant el 2012 es van sol·licitar 160 llicències d'obres majors i es van resoldre 214. El 2011 van ser 154 i 219, respectivament. En els darrers dos exercicis, els permisos tramitats són molt similars i semblen haver-se estancat, però tots els indicadors referents a la construcció no han parat de decréixer des del 2007, any en què va esclatar la crisi. Així, actualment, el pressupost d'aquestes obres és de 36 milions d'euros, quan a la nostra ciutat el sector havia arribat a moure gairebé 309 milions. La superfície construïda també és molt inferior. Dels 627.000 metres quadrats del 2006, hem passat als 57.800. Pel que fa a les llicències d'obres menors, es redueixen. El 2012 es van sol·licitar 726 i es van resoldre 734. El 2011, 816 i 875, respectivament. L'únic indicador que clarament va a l'alça són les obres per ampliar naus industrials ja existents, un 58,22% més que el 2011. Indústries doncs, que estan en aquests moments funcionant i amplien, doncs perquè necessiten més metres per la seva empresa. Bàsicament són indústries farmacèutiques i indústries químiques. També destaca l'ampliació de locals destinats a activitat comercial, com la del Decathlon i alguns supermercats, i la implantació de noves activitats metal·lúrgiques en naus industrials existents. A partir de dilluns, l'hotel La Mola, situat a la finca de Can Bonvilà, a tocar del Camp del Golf i propietat de Laietana, aplicarà un expedient de regulació d'ocupació temporal que afecta la setantena de treballadors que conformen la plantilla. Empresa i treballadors no han volgut donar explicacions sobre la situació. L'hotel La Mola ha perdut aquest 2012 un 30% de la seva clientela respecte l'any anterior. Encara no fa un mes, l'hotel anunciava la seva incorporació a la cadena d'hotels Hilton, que havia de culminar el 28 de febrer. La cadena nord-americana no comprava l'hotel, sinó que signava un acord de franquícia. I parlem ara del cas Mercuri de Sabadell. Aquesta tarda, la plataforma Sabadell Lliure de Corrupció ha convocat una nova manifestació de protesta contra Bustos. Per la seva banda, Entesa per Sabadell ha explicat avui que continua apostant per presentar una moció de censura. L'Entesa per Sabadell vol que tots els sabadellencs coneguin qui està governant la ciutat. Per això han editat un butlletí en format diari de 4 pàgines que es repartirà per totes les llars de la ciutat i del qual se n'han fet 70.000 còpies.
El document vol explicar, de forma breu i entenedora, quin és l'origen del cas Mercuri, qui hi està imputat i quin entramat familiar i d'amistat hi ha a l'entorn de l'alcalde Manuel Bustos. També critica l'anomenat estil Bustos i en posa exemples: criminalització de la discrepància, malbaratament de recursos, privatització de serveis públics, urbanisme a la carta, caciquisme, falta de transparència i contractació a dit. L'entesa per Sabadell assegura que Bustos mai no ha deixat l'alcaldia i que aquests 2 mesos ha seguit cobrant i dirigint la ciutat. Al butlletí, l'empresa fa pública la seva aposta per una moció de censura, compartida també per Iniciativa i Esquerra Unida. Els altres 2 grups de l'oposició, CiU i PP, no han descartat mai la moció, tot i que han preferit deixar-la com a últim recurs. Amb el retorn de Bustos, les converses per formar un govern alternatiu són imminents. Per tant, nosaltres el que pensem és que no tenen més opció que plegar. I si no volen plegar, perquè porten 73 dies ja i no han plegat, doncs no hi haurà més remei que l'oposició, doncs, conformem una alternativa amb les dificultats que té, però penso que també tindrà algunes virtuts. De fet, des que va esclatar el cas Mercuri, l'oposició ha actuat sempre en bloc. La darrera mesura que ha pres arran del retorn de Bustos és la de no assistir a la Junta de Govern dels divendres. Aquest mateix divendres, la plataforma Sabadell Lliure de Corrupció, integrada per 30 entitats, ha convocat una nova manifestació de protesta pels carrers del centre. La diputada del PSOE al Congrés dels Diputats i ponent del Pacte de Toledo, Isabel López Chamosa, ha visitat aquest dijous Terrassa per parlar de les pensions. La socialista ha criticat durament el govern del Partit Popular pels 2 darrers decrets que ha aprovat i que fan perdre nivell adquisitiu als pensionistes. El PSC de Terrassa ha convidat la diputada al Congrés, Isabel López Chamosa, a parlar del present i el futur de les pensions. Ho ha fet dijous al vespre al Casal Cívic de Can Aurell, que s'ha omplert per escoltar les opinions d'una política que fa 20 anys que treballa des del Congrés pels drets dels pensionistes. La diputada, ponent del Pacto de Toledo i membre del sindicat d'UGT, alerta que el govern ha aprovat 2 decrets que afecten la butxaca dels pensionistes. L'un no actualitza les pensions per al 2013 en no aplicar-hi la revalorització, amb el perill, afirma, d'un increment a l'IPC al novembre. L'altre decret elimina l'actualització de les pensions del 2012, un dret adquirit pels pensionistes. Es ilegal como lo han hecho y el Partido Socialista con otros grupos parlamentarios vamos a presentar un recurso de inconstitucionalidad para que eche para atrás el apartado este. López Chamosa té clar que els partits han d'adoptar mesures davant la difícil situació que pateix la gent gran. Un col·lectiu, diu, cada cop més conscient de com els afecten les decisions polítiques. De la no actualització de l'any passat hi ha consciència, perquè ells cobraven una paga en enero i no l'han cobrat. Entonces, de eso hay conciencia. De lo que no hay tanta conciencia es de lo que va a pasar en el 2013. Pero yo creo que los pensionistas ya están muy, muy afectados porque la subida del IVA, el copago farmacéutico, son medidas que les han afectado muy directamente. La diputada socialista ha criticat també la proposta del govern que permetria treballar i cobrar una pensió de jubilació al mateix temps. Isabel López considera que és una presa de pèl per als 6 milions d'aturats que hi ha avui dia a Espanya. La diputada, acompanyada per la regidora de Gent Gran de l'Ajuntament, Josefina Soler, i pel delegat de Gent Gran del PSC de Terrassa, Josep Guinot, ha respost als dubtes dels assistents. La Fira Modernista Escalfa Motors aquesta setmana s'ha creat una comissió organitzadora de la festa que se celebrarà el segon cap de setmana de maig. També s'ha redactat un protocol d'actuació que facilitarà el desenvolupament de la fira. Puntualment, per primavera, la Fira Modernista arribarà aquest any l'11 i el 12 de maig. Per 11è any consecutiu, Terrassa farà un viatge en el temps per traslladar-se 100 anys enrere, quan la ciutat bullia de modernisme. Dijous passat i per primera vegada s'ha creat una comissió organitzadora específica per la festa que coordinarà les activitats i recolzarà les 130 entitats que en l'anterior edició hi van participar. Cada vegada més, la Fira Modernista acumula importància i prestigi, fet pel qual s'ha redactat un protocol d'actuació semblant al de Festa Major. La comissió aprovarà aquest document que facilitarà el desenvolupament de la festa atès les dimensions que ha adquirit. En l'organització de la Fira s'hi mantindrà el paper protagonista de les nombroses entitats que hi participen activament en la construcció de parades, l'ambientació de carrers o l'organització d'activitats. En els pròxims dies també es publicaran les bases que regulen la instal·lació del mercat modernista, tant pels paradistes de caràcter comercial com d'exposició.
L'any 2003 l'Ajuntament va impulsar la Fira Modernista per recuperar la vella tradició de la Fira de Primavera, atorgada per Jaume I al 1228. Des del 2007, la Fira Modernista és festa local d'interès turístic, declarada per la Generalitat de Catalunya. Un estudi de la Fundació Bofill alerta que els alumnes immigrants no es reparteixen equitativament i que amb la crisi han augmentat les escoles gueto. El treball, que vol donar eines per lluitar contra l'exclusió social, també analitza aspectes positius. De Terrassa, per exemple, valora bé la nova zonificació escolar. Les escoles gueto són una realitat i, lluny de minvar, el fenomen ha crescut a causa de la crisi econòmica i les retallades en educació. Ho diu el darrer estudi de la Fundació Bofill titulat Municipis contra la segregació escolar. Els experts afirmen també que per lluitar-hi calen recursos, però sobretot voluntat política real d'intervenir. Així demanen a la Generalitat que fixi un percentatge màxim d'alumnes amb necessitats educatives específiques, l'alumnat amb problemes per seguir el curs amb normalitat, per dificultats d'aprenentatge, econòmiques o per ser immigrant. L'estudi vol demostrar que hi ha marge de maniobra en la política educativa. Hi ha 6 municipis que serveixen com a exemple, un d'ells Terrassa. Segons la Fundació Bofill, a Terrassa s'ha combinat la proximitat, l'estratègia i la voluntat de diàleg per posar en marxa iniciatives polítiques que permetin caminar cap a una escolarització més equilibrada i més equitativa per al conjunt de la població. Tot i que l'informe assenyala que la immigració no es reparteix equitativament entre els centres, l'Oficina Municipal d'Escolarització, que informa i acompanya les famílies durant la preinscripció o la nova zonificació, són apuntades com a elements positius. Diuen els experts que l'Ajuntament va saber aliar-se amb el departament i arribar a consensos amb els directors. Així es va crear un únic mapa escolar amb més possibilitats d'elecció per a les famílies i més oferta d'escoles públiques i concertades a cada zona. El model anterior es basava en una escola a un barri i va ser defensat explícitament per les escoles concertades del centre. El càncer de mama té un índex de supervivència de més d'un 90%. És una de les dades que s'han analitzat avui a la jornada de cribatge sobre aquest càncer que s'ha fet a Mútua. Detectar el tumor és clau i trencar la relació càncer-mort també. Terrassa acull aquest divendres una jornada de cribratge del càncer de mama en el marc dels 10 anys d'experiència d'aquest programa que es du a terme al Vallès Occidental. La jornada ha estat organitzada pel Programa de Detecció Precoç del Càncer de Mama, l'Hospital Mútua de Terrassa i el Consorci Sanitari. Els plans de detecció precoç del càncer de mama ajuden a augmentar l'esperança de vida de les pacients amb aquesta malaltia. Els programes de cribatge són des de fa temps molt presents en el sector sanitari amb l'intent de diagnosticar els càncers en estadis primaris del desenvolupament. El doctor Antonio García Fernández és un dels directors de la sessió, el qual ha volgut destacar la supervivència cada vegada més gran de les dones afectades pel càncer de mama. La nostra és una experiència de dones operades de càncer de mama. Als 10 anys la supervivència és superior al 90%. I això és molt important perquè hi ha malalties que diuen que són benignes que tenen una supervivència pitjor. És a dir, no s'ha de tindre por a la paraula càncer. Càncer no és sinònim de mort, sinó que és sinònim d'una malaltia crònica que ja no se té. Per tant, si diagnostiquem en fases molt precoces, la supervivència augmentarà considerablement. Una de les ponències ha girat al voltant del cribratge de les dones amb antecedents familiars i la por que algunes tenen a l'hora de sotmetre's a una revisió. El que es detecten són càncers de diagnòstic precoç, càncers de mida petita, amb un molt bon pronòstic i, per tant, és una malaltia que es cura. I es tracta de que participin quantes més dones millor. L'edifici docent de Mútua de Terrassa és el lloc on es fa aquestes jornades amb la presència de 300 participants. Difondre l'ús de la bicicleta per a tothom i reconèixer els drets dels ciclistes són els principals objectius del moviment Massa Crítica, organització que va néixer a San Francisco ara fa 20 anys i que ara ha arribat a Terrassa per reivindicar la bici de manera popular i festiva. Arriba a Terrassa el moviment Massa Crítica, que aquest dijous al vespre ha iniciat un recorregut en bicicleta per la ciutat des de davant de la Casa Bauman. Desenes de ciclistes han coincidit amb la convocatòria de cada dijous del Bicicleta Club de Catalunya, que també reivindica la bicicleta com a transport més sostenible per la ciutat.
Massa Crítica, que és un moviment global d'arreu del món, va néixer a San Francisco farà 20 anys i hem volgut que Terrassa també s'assumi a aquest moviment, que el que vol és reivindicar l'ús de la bici de forma festiva i molt popular, realment per tothom. L'objectiu final de la Massa Crítica és donar a conèixer la bicicleta com a mitjà de transport, que necessitem aquest espai, necessitem que hi hagi respecte per part dels automobilistes, que ens reconegui com un vehicle més, amb tots els seus avantatges, i que cada cop es faci més present la bicicleta. La Massa Crítica és una organització de persones a títol individual que reuneixen a diferents ciutats del món per fer un passeig mensual en bici i reclamar els drets i deures del ciclista, promoure un model de ciutat sostenible i contrarrestar l'hegemonia del trànsit motoritzat. Els ciclistes han fet l'avinguda Jacquard i fins al Monument de la Dona Treballadora per passar pel passeig 22 de juliol, la Rambla i arribar a l'Ajuntament. Els organitzadors recorden que no és cap carrera ni manifestació, sinó una manera de donar-se a conèixer i reivindicar l'espai públic. Moment ara per als esports, el Terrassa té aquest diumenge un compromís força difícil a l'Estadi Olímpic. El conjunt de Miqui Carrillo rep el Sant Boià, equip que ve de guanyar per la mínima el Vilafranca i que encara té opcions d'entrar en el play-off d'ascens. Ara mateix és setè amb 33 punts. Un partit en què es podrà veure en acció els exterracistes Jordi Martínez, autor de 8 gols aquesta temporada, Àlex Fernández i Reyes. El Terrassa, però, buscarà sumar la segona victòria consecutiva a casa. Per aquest partit, Carrillo tindrà una setmana més la baixa de Jordi Vinuesa, tot i que recupera el migcampista Joan Roig, després de complir un partit de sanció. El Terrassa Sant Boià, que començarà a les 5 de la tarda, serà dirigit per Pau García Fuster i es podrà seguir, com sempre, pel 95.2 Ràdio. Canvis en les entrades i la seguretat al Club Natació Terrassa. S'ha instal·lat un nou sistema més segur al carrer dels Jocs Olímpics i una càmera de videovigilància. Es vol acabar així amb l'entrada de persones que no són sòcies i amb els furs. El Club Natació Terrassa vol posar fre als actes de vandalisme i robatoris que s'han produït en els darrers mesos, millorant el control dels accessos al club i així incrementar la seguretat dels seus socis. Els responsables de l'entitat havien detectat l'entrada de persones que no eren sòcies i que feien ús de les instal·lacions del club, com les pistes de pàdel o fins i tot accedint a l'interior per fer alguna activitat dirigida. Per aquesta raó s'estan fent obres d'adequació dels accessos. Per l'avinguda de l'Abat Mercè es mantindran com fins ara a través de l'empremta digital. La novetat serà l'entrada pel carrer dels Jocs Olímpics. S'han col·locat torns amb sortida lliure, però per accedir a l'interior només es podrà fer a través d'una targeta codificada específica. Aquí també s'instal·larà una càmera de vigilància que funcionarà les 24 hores del dia. Està previst que entri en funcionament a finals de febrer. Per tant, eliminem una de les, diguéssim, de les problemàtiques greus que tenia aquest complex esportiu, aquesta zona esportiva, i en els accessos indiscriminats, i que això ha provocat i tenim registrats diferents problemes i algun problema greu a la instal·lació. Les targetes codificades seran de tres colors. Una de blava per als socis, que té un cost de 3,70 euros. Una de vermella pels acompanyants dels menors de 14 anys i una de groga pels no socis que realitzen alguna activitat al club. Aquestes dues últimes costen 5 euros. Aquesta mesura, però, no ha agradat a alguns socis que consideren que és totalment recaptatòria. El preu de la targeta és pràcticament el preu del cost que de la targeta magnètica, de tot el que significa el seu programa d'adaptació, les càmeres de seguretat. A més de l'adequació dels accessos, el Natació també està renovant la recepció. Es canviarà l'ubicació dels torns d'empremta digital i es col·locaran bancs amb l'objectiu de donar un millor servei al soci. El club també presentarà en breu la seva nova imatge corporativa. Tot a punt per la rua de demà dissabte, hi participaran 33 comparses que sortiran a 6:15 de la tarda de l'Estació del Nord. Diumenge al matí se celebrarà la rua infantil. Avui els més petits ja han participat a les rues de les escoles. Aquest matí feia tan fred que fins i tot els pingüins han sortit a passejar. Les baixes temperatures no han faltat un any més a la rua de carnaval de les escoles, la primera d'aquest Carnestoltes 2013. Però els nens, més que de la temperatura, estaven pendents de les disfresses que han confeccionat. Com sempre, les classes han anat conjuntades per temes. Pel centre ha passat, per exemple, una flota de vaixells de paper i un grup de molins també de paper. La majoria de les escoles han mostrat les seves disfresses pel centre de Terrassa. A la zona est, però,
s'han quedat a la plaça de Torresana en l'anomenat Carnestoltes Comunitari del Districte 2. Hi participen els centres educatius, els barris de Vilardell, Montserrat i Torresana, amb l'objectiu d'afavorir la integració de tots els nens, independentment del seu origen ètnic, cultural o econòmic. És una festa que el que pretén és fer cohesió social, adonar-nos que el barri és molt més ample que no només el barri de Montserrat o el barri de Salvador Vinyals o el barri de Torresana, sinó que tots plegats som escola, som ciutat i el més important, som ciutadans de Terrassa per poder participar en allò que ens preocupa i ens interessa, que és gaudir d'una festa amb tots els infants de les escoles. 1.500 persones s'han aplegat al voltant d'una festa infantil en la qual també hi participa l'Ajuntament de Terrassa i el Departament d'Ensenyament. La característica que té és que és molt participatiu, fan molt d'esforç tant les escoles com els pares i les mares, estem contents perquè estan lograt el que d'altres formes no es logra, és que a través d'una festa poder conviure en total normalitat. Les rues del divendres són el pròleg de la gran rua del dissabte i participaran 33 comparses que sortiran a 5:45 de la tarda de l'estació del Nord amb arribada al Parc dels Catalans. Hi participaran gairebé 2.000 persones. Podran veure un resum a Canal Terrassa Vallès d'aquesta rua diumenge a 6:45 de la tarda i a 10:00 de la nit, dilluns a 12:00 del migdia i a 7:15 de la tarda, dimarts a 11:15 de la nit i dimecres a 5:15 de la tarda. A 12:00 de la nit del dissabte hi haurà, com sempre, el Ball de Màscares al recinte firal. La rua infantil serà diumenge al matí. Demà dissabte, l'Auditori Municipal de Terrassa s'omplirà amb les veus del grup Gospel Vallès, un concert que servirà per celebrar el 5è aniversari d'aquesta formació. Les càmeres de Canal Terrassa Vallès han assistit aquesta setmana a un assaig de la formació. El grup coral Gospel Vallès commemora el seu 5è aniversari amb un concert aquest dissabte al vespre a l'Auditori. Aquest és un dels últims assajos d'aquesta setmana abans de l'espectacle de demà, en el qual també hi participa el grup de Badalona, Gospel Sentits, que protagonitzarà una part de l'audició. Com cada actuació, Gospel Vallès vol que aquest concert esdevingui una festa amb més de 100 persones cantant gospel damunt l'escenari, acompanyats pels 5 músics del combo i amb la participació del públic. És una festa. Nosaltres sempre diem que volem convertir una actuació en una festa. I això vol dir que volem sempre interactuar amb el públic i el fem participar. I per nosaltres és un goig veure doncs, quan en una actuació tothom està participant del mateix. No? Gospel Vallès es va formar un 9 de gener d'ara fa 5 anys amb un primer assaig on van coincidir persones de diferents procedències, units per la música d'arrel espiritual. El grup ha evolucionat cap a un gospel més contemporani versionant coneguts temes de Bob Marley, Queen o Madonna, tot i que tampoc abandonen el gospel més tradicional amb el qual van començar. Queda clar que som un grup amateur d'aficionats que fem una cosa que ens agrada, que és la música, i un estil de música que és el gospel. I bueno, allò que fem, sobretot, que ho fem bé. No? Jo crec que la vessant més lúdica, no? I la vessant de musical de fer bé la feina que estàs fent, jo crec que no és incompatible i que, per tant, es poden fer les dues coses a la vegada. Les edats dels 40 integrants del grup van des dels 20 als 50 anys, amb una mitjana d'edat jove. Una crítica comèdia de tot allò que no som perquè no gosem ser-ho. Aquesta és la proposta que el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre ens porta aquest cap de setmana. La Sala Crespi acollirà la representació de Su Día de Suerte, un text de Núria Rodríguez que posaran en escena els membres de la companyia Teatrac de Montcada i Reixac. L'obra es podrà veure el proper diumenge 10 de febrer a la Sala Crespi a 6:00 de la tarda. I avui acabarem l'informatiu amb la imatge del dia. Nens i nenes disfressats que han participat a les rues organitzades per les escoles i que durant tot aquest divendres s'han pogut veure pels carrers de Terrassa. Recordin que poden continuar informats a la Ràdio Municipal de Terrassa, al diari digital terrassadigital.cat i a Canal Terrassa Vallès. Que passin un molt bon cap de setmana de Carnestoltes. Bona nit i fins dilluns.